Mama, avui estem aquí al gust picant, vale? I anem a menjar un durum, vale? Et sembla bé? Un durum de carn i verdures, I un beure, vale? Estàs d'acord? Sí? Sí, Salut? sí. Salut? Força que no. Bueno, ja tenim el dineret. Aquí ens fem un durum, ens el partim perquè ni la noia ni jo mengem gaire, i una fanta de taronja. Estàs content amb això? Vale? Bon profit i salut i... Bueno, aquí estem al gust picant, amb la Marona, i fent aquí un durum i una fanteta. Avui una quedada express, una cosa curta i ràpida. Saluda! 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 Apa, salut i... força o canut. Bueno, gent, aquí acabem el dinar, ens hem fotut un durum i fanteta de taronja, i ara anirem amb el Carles a fer un retoconet, com un postret, i ja està. I res, com sempre, salut i... Força que no. Apa! Va? Bueno, ara després d'haver dinat, ara venim aquí als Sense Paraules, com sempre, aquí amb el Carles i l'Anna. I la Quer, perdó, se m'ha oblidat. I res, i una mica de fanta de taronja. I salut, com sempre, i... Força que no. Apa!